Bona nit, senyores i senyors. Avui és un dia certament històric, perquè 20 anys després d'aquella memorable golejada del Barça al Santiago Bernabéu, avui tindrem l'oportunitat de tornar a veure íntegrament el 0-5 del Barça al Santiago Bernabéu, un partit que va presentar aquestes alineacions. Pel Madrid va jugar García, Ramon, Morgado, Rubiñán, Pirri, Benito, Zoco, Aguilar, Velázquez, Amancio, Netzer i Macanás. Pel Futbol Club Barcelona, Mora, Rifé, Torres, Costas de la Cruz, Juan Carlos, Reixac, Asensi, Cruyff, Sotil i Marcial. Recordem que l'entrenador del Barça era aleshores el senyor Marinus Michels. Quan comença el partit, l'entrenador del Madrid era en aquella ocasió Luis Molofni, que feia un parell de jornades havia substituït a Miguel Muñoz després de 14 temporades al càrrec d'entrenador de l'equip en blanc. El Barcelona era líder indiscutible d'aquella lliga de la mà de Johan Cruyff. El Barça arribava al Santiago Bernabéu amb un avantatge de 6 punts respecte al segon classificat, que era aleshores el Real Saragossa. Era una molt mala temporada per l'equip madridista. El Madrid es trobava immers en els llocs de meitat de la taula classificatòria. Tenia 22 punts, estava concretament a 9 del Barcelona i no tenia cap positiu, com tampoc cap negatiu. Hem vist ja les primeres accions del partit. Recordem que l'àrbitre era el navarrès Orrantia, un àrbitre que després passaria a la història per ser el primer que va expulsar en partit de Lliga al futbol espanyol Johan Cruyff. Va ser una temporada després, de la 74-75, al camp de la Rosaleda de la Màlaga. Farà un llançament de falta al Futbol Club Barcelona, ho farà Charlie Reixac. El Barça presentava una davantera que es faria històrica amb Reixac, Asensi, Cruyff, Marcial i Sotil. El llançament de la falta càrrec de Reixac cap a Marcial, engalta amb la cama esquerra Marcial, el rebuig intenta aprofitar-lo Cruyff, però l'àrbitre Orrantia xiula fora de joc de l'holandès. Era una nit freda, molt freda, era el 17 de febrer del 1974 a l'estadi Santiago Bernabéu. El Barça presentava com a gran novetat en la seva alineació la presència sota els pals de Pere Valentí Mora, que debutava aquella nit amb el primer equip del Barcelona a la Lliga. Mora substituïa Sadurní, que per culpa d'una sobtada grip no va poder jugar aquell partit. Atenció, aquesta jugada d'atac del Madrid és Velázquez. Ha posat bé la cama de la Cruz, treu Sotil. De la Cruz fa una passada llarga, ha rebut una entrada en falta. Jesús Antonio de la Cruz per part de Pirri. I Orrantia, que seguia el joc molt de prop, ha xiulat la falta favorable al Futbol Club Barcelona. El Barça, com dèiem, era el líder indiscutible d'aquella lliga des que es va poder incorporar l'equip, ja avançat al campionat, Johan Cruyff, un cop va rebre el transfer internacional de la Federació Holandesa. A partir de l'arribada de Cruyff, l'equip blaugrana encadenaria un seguit de 26 victòries consecutives en aquell campionat de lliga, fins dur-lo a aconseguir el títol 5 jornades abans del final, al camp del Molinón, en un diumenge de Rams, guanyant l'Sporting de Gijón per 2-4. Hem vist una jugada de la Cruz tallada per Zoco. Zoco combinant amb Vico Aguilar, aquest cap a Pirri. Pirri torna la pilota cap a la banda dreta per Aguilar. Penja la pilota Aguilar i aquesta surt en la centrada xut d'Ico Aguilar, directament fora de porteria, favorable al Barcelona. Insistim, al Barça presentava sota els pals de la seva porteria, aquí el tenen, Pere Valentí Mora, que debutava a la Lliga amb el Barcelona. El llançament de porteria de Mora cap a la rotllera central, Cruyff amb el seu característic canvi de ritme, marcat per Goyo Benito. Cruyff deixa cap a Juan Carlos, passada, atenció Marcial a l'interior de l'àrea, cau Marcial, ha caigut Marcial, ha entrat per Benito, una jugada certament dubtosa, amb un possible penal de Benito sobre Martial. Ha estat la primera oportunitat clara al partit a càrrec del Barcelona amb aquesta caiguda en un possible penal de Benito sobre Martial. Atenció als llançaments de banda de Sensi. Un home que podríem dir que va ser dels primers en convertir el llançament de banda quasi d'un córner. Ha rebut falta l'inolvidable Hugo Cholo Sotil, el peruà que va formar duet d'estrangers aquella temporada amb Cruyff al Barcelona. Era la primera temporada que la Delegació Nacional de Deportes havia obert una altra vegada les fronteres als futbolistes estrangers. I Sotil havia estat fitxat provinent del Municipal de Lima. Sotil va ser l'home que més minuts va jugar amb el Barça aquella temporada.
Sotil va debutar amb la samarreta del Barcelona al Gamper, jugant contra el seu exequip al Municipal, el mateix dia que arribava a Barcelona. Baixava l'avió, arribava a l'aeroport del Prat i cap al Camp Nou per debutar a la primera jornada del Gamper. Hem vist un llançament de falta amb un xut de Toño de la Cruz i la pilota que es perd fora per damunt del travesser de la porteria que defensava García Ramón, l'anomenat Gato de Odessa. Gràcies a una esplèndida actuació que havia tingut aquest porter dos anys enrere a la Copa d'Europa en un partit entre el Real Madrid i el Dinamo de Kiev. Zoco, capità madridista en aquell partit, formant la clàssica línia mitja amb Pirri. Pirri i Zoco eren uns dels supervivents de l'últim Madrid que havia guanyat, també en imatges en blanc i negre, la darrera Copa d'Europa, l'any 1966, en aquell Madrid dels iaiers. També en aquest equip del 0-5 del Madrid quedava de la darrera Copa Europa del 66 Amancio. Aquí tenim Aguilar, amb Quimer Rifé, que traurà la pilota de l'interior de l'àrea, fent una passada llarga cap a Reixac, marcat per Rubiñán, exjugador del Coruña, que va fitxar aquella temporada pel Madrid. Rubiñán fa un servei de banda per Macanàs. Va estar molt actiu durant el partit l'extrem madridista, però la pilota centrada ha anat a parar directament a les mans de Mora, que ràpidament serveix cap a Sensi, autèntic pulmó d'aquell Barcelona. A Sensi cap a Cruyff. Vegin com Cruyff abarcava una gran part del terreny de joc. Era un home amb una gran mobilitat. Johan Cruyff, podríem dir que va ser un dels primers precursors de l'anomenat futbol total que van implantar els holandesos, especialment de la mà de Marinus Michels, aleshores entrenador del Futbol Club Barcelona. Passada llarga per Gunter Netzer, s'ha creuat perfectament Torres i ha enviat la pilota fora de banda. Netzer era un dels dos estrangers del Madrid aquella temporada, l'altre era un extrem argentí, Òscar Penino Mas, que havia fitxat provinent del River Plate. Bona jugada de Manolo Velázquez, ha posat bé la cama Marcial a la frontal de l'àrea, treu la pilota cap a Sensi, organitza el contraatac al Barcelona. A Sensi cap a Reixac. Reixac ha entrat per Morgado, ha perdut la pilota, és Pirri. Pirri fa una passada llarga, corre Amancio. Amancio era pràcticament a les acaballes de la seva carrera. Fa aquesta centrada que atura sense dificultats davant l'escomesa d'Aguilar, Pere Valentí Mora Marini. Aleshores els porters encara podien agafar la pilota, donar passes i tornar a agafar la pilota. Rubiñán ha pogut anticipar-se al control de pilota de Cruyff i ha enviat cap endarrere per García Ramón. Encara som als primers minuts del partit. Empat a 0 en el marcador del Santiago Bernabéu. Feia molt de fred aquell 17 de febrer del 74 al Santiago Bernabéu, on destacava la presència de bastants seguidors del Futbol Club Barcelona que van desafiar el fred que feia aquella nit a Madrid. Hi havia una lleugera jadrada a la rodalia del rectangle de joc, quan veiem una jugada de Cruyff, que bé, Cruyff intenta superar el marcatge de Velázquez, deixa cap endarrere per Juan Carlos, ha perdut la pilota al Barcelona, i la juga a Madrid, Netzer. Netzer, que provenia del Borussia de Mönchengladbach, i que va ser un dels possibles fitxatges del Barcelona aquella temporada. El Barça, abans de lligar la contractació de Cruyff, va fer algunes gestions amb els dirigents del Borussia Mönchengladbach per mirar de fitxar Gunter Netzer, que dos anys abans havia fet una extraordinària exhibició al Camp Nou amb motiu de la seva presència al Joan Gamper. Hem vist una rematada a cap a càrrec de Pirri, que ha topat amb Torres. Veiem aquí la repetició. El cop de cap de Pirri xoca amb ell Torres i tots dos queden malparats després d'aquesta acció. A Madrid hem de recordar que feia un parell de jornades havia destituït ni més ni menys que Miguel Muñoz de la banqueta del Santiago Bernabéu després de quasi dir 14 anys. Després de 14 temporades i 415 partits de la Lliga. Miguel Muñoz, que havia guanyat 9 campionats de Lliga, va caure per fi aquella temporada com a entrenador del Real Madrid. Després d'una derrota a Castelló per 2-0, i seia per primera vegada a la banqueta del Santiago Bernabéu ni més ni menys que Luis Molofni, el Mangas,
que després, en diverses ocasions, es convertiria una mica en la pagafocs del madridisme quan l'equip blanc passava per moments de crisi. Dues vegades més tornaria a seure a la banqueta del Madrid Luis Molof, un home que al cap i a la fi es convertiria en un talismà per l'equip madridista quan ell fos a la banqueta del Santiago Bernabéu. Ha forçat un corna al Madrid. És el primer del partit, el primer favorable al Real Madrid. Era una jugada de Rubiñán al lateral esquerre gallec i serà Macanaz, exjugador del Múrcia. Cop de cap de Pirri, després de la centrada Macanaz espectacularment ha tret la pilota Martial. Toco ara s'ha anticipat bé davant Cruyff. I atenció, aquesta jugada ja fora de joc amb massa de 4 jugadors del Madrid. Hem de recordar que en aquella temporada, i aplicant les teories del futbol total que imposaven els holandesos, el Barça practicava la tàctica del fora de joc, avançant en bloc. A la més mínima consigna del defensa lliure, que acostumava a ser Torres qui donava aquesta consigna, a vegades Torres o a vegades també Costas, s'avançava en bloc tota la defensa i deixava més d'un davanter adversari en posició antirreglamentària. Ara Costas ha posat el cap davant de Mancio i ha cedit un nou corna favorable a l'equip madridista. És el segon cap fins ara pel Futbol Club Barcelona. Encara que sembla que Urrantia està indicant servei de porteria per considerar que quan Amancio ha fet la centrada, la pilota havia superat ja la línia de fons. Per tant, només un corna ha servit fins ara al Madrid. Aquí tenim José Luis Urrantia, l'àrbitre navarrès, encarregat de xiular aquest partit. El llançament llarg de Mora. Ha tocat amb el cap Benito. Salta Martial, ara ho fa Foco. Netzer, Torres, jugant cap a Juan Carlos. Juan Carlos era el capità a les hores del Barcelona. Ha tallat Foco quan intentava internar-se per la banda dreta Martial, perdó, Reixac, cop de cap de Sensi. Ha tret Pirri cap a Foco. Foco per Netzer, jugant en curt al Madrid en el seu propi terreny de joc. Amancio posa la cama Martial davant Netzer. Trepitja la pilota Gunter Netzer. I ha recuperat pel Barcelona Juan Carlos. Cruyff fent una passada llarga, talla Morgado, recupera pel Barcelona Cruyff. Cruyff para Sensi, intenta fer la paleta al Xepas i finalment la pilota arriba a les mans de García Ramón. Aquest és Rubiñán cap a Netzer. Netzer, que va donar molt de parlar aquella temporada en el Madrid, més per la seva vida privada que no pas pel seu futbol. El xut de Pirri, l'atura bé Mora i en dos temps acaba atrapant la pilota. Dèiem això perquè aleshores Netzer va aparèixer a la capital d'Espanya vivint amb una dona sense estar casat amb ella. I en aquelles èpoques això era un autèntic, va significar un autèntic enrenou, sobretot per una institució tan conservadora com era en aquells temps el Real Madrid, que presidia encara don Santiago Bernabéu. Expliquen alguns que fins i tot Santiago Bernabéu va aconsellar a Netzer que la seva companya deixés Madrid, que tornés cap a Alemanya, per no donar una mala imatge de l'equip. Ja fora de joc de Martial. Hem vist com també el Madrid avançava en bloc la seva defensa, encara que l'equip que, insistim, acostumava a fer més aquesta jugada era el Barcelona. Minut 17. Empaten a 0 Madrid i Barça al Santiago Bernabéu. És el 17 de febrer de 1974. Déu-n'hi-do la puntada de Martial sobre Netzer. Martial, que aquell any va fer una temporada esplèndida, sensacional va estar Martial. Segurament quasi al mateix nivell que Johan Cruyff la temporada que va fer Martial Pina Morales, quan ara veiem retallar Mancio a l'interior de l'àrea. Amancio fa una passada llarga cap a Macanaz, fa la centrada, Amancio, Velázquez fora! L'oportunitat més clara del Madrid, aquesta de Velázquez, qui a boca de canó envia la pilota fora. Jugada Amancio, el rebot afavoreix el Madrid, arribaria des de la punta esquerra Macanaz fent la passada de la mort,
I com hem pogut veure, Velázquez envia la pilota fora. Dèiem que Martial va fer una extraordinària temporada, aquella 73-74. Curiosament, una temporada que va estar a punt de ser traspassat al València en el mes de setembre del 73. El Barça havia lligat el fitxatge d'un extrem esquerre oriund, quan veiem un xut de Reixac que se'n va fora, concretament de l'extrem internacional Òscar Rubén Valdés. L'operació s'havia tancat per 20 milions de pessetes, més la incorporació de Martial al València. La operació es va trencar quan Martial li va demanar al València, de fitxa per any, ni més ni menys que 5 milions de pessetes. I això ho van considerar desorbitat els dirigents de l'equip valencianista, 5 milions de pessetes. I finalment Martial es va quedar a Barcelona i Òscar Rubén Valdés a la ciutat del Túria. I ves per on, aquell any Martial va fer la seva millor temporada com a blaugrana. Martial havia fitxat l'any 1969 provinent de l'Espanyol. Martial va aconseguir aquell any 17 gols, va ser el màxim golejador del Barça. Va quedar a només 3 del màxim golejador de la Lliga, Quini, amb 20 gols. Aquí veiem Charlie. Per cert, que Charlie lluïa a la seva mà dreta una protecció de cuiro després d'una lesió que s'havia fet al canell. I va estar durant tota la temporada amb aquella protecció de pell a la seva mà dreta. Reixac jugant cap a Martial. El xut de Martial i la bona aturada de García Ramón. Després de la gardela, des de fora de l'àrea, de Martial Pina. Un futbolista amb uns fonaments extraordinaris, Martial, que dominava el joc amb les dues cames, també anava molt bé de cap, i que possiblement el seu punt feble fos la seva manca d'esprit de lluita. Però tècnicament Martial, podríem dir, com ha arribat a destacar posteriorment Cruyff en el seu llibre, que era un dels futbolistes més complets que hi ha hagut al futbol mundial. I veiem Torres, un home d'un joc gris, fosc, però molt eficaç. Rifé fa una passada massa llarga, Quimet Rifé, i la pilota ha acabat sortint a corna favorable al Madrid. Botarà el corna Macanàs. Cop de cap de Pirri. Ara salta Torres, Pirri. Pirri intenta jugar amb Amancio, que estaven fora de joc. Ha aixecat la bandera el jutge de línia i també indica aquesta posició antirreglamentària d'Amancio l'àrbitre, el senyor Rentia. Mora, que havia actuat com a cedit en els equips de l'Oviedo i de l'Elx i que estava considerat com un dels porters amb més per vindre del futbol espanyol. Passada de Cruyff cap a Reixac, ha tallat Poco pel Madrid. Netzer posa la cama a Sensi i la pilota surt fora de banda favorable a l'equip madridista. Aquí tenim Morgado, un jugador que provenia del planter dels equips inferiors del Madrid i que després acabaria jugant al Múrcia. De la Cruz amb Rifé. Torres, que allarga la cama, tampoc pot arribar la pilota. Martial, Amancio recupera pel Barcelona. De la Cruz fa una puntada llarga, però l'àrbitre ha marcat falta favorable al Madrid. Atenció, que pot ser una falta perillosa per la porteria del Barcelona. Ha agafat la pilota Ico Aguilar. Aquest jugador va arribar al Madrid l'any 1970, provinent del Racing de Santander, en aquella mateixa operació que va fitxar el Madrid Santillana i el porter Corral, que després jugaria al Castelló. Atenció al llançament d'aquesta falta. Pica la pilota Netzer, buscava una passada llarga per Pirri, però ha estat molt atent en la seva sortida Mora i ha atrapat la pilota. Pica bé Netzer per damunt de la barrera, però s'anticipa bé Mora a l'intent de rematada de Pirri. Hi ha hagut falta ara de Sensi sobre Benito. Déu-n'hi-do com el que estava Benito, eh? Déu-n'hi-do. Tot i que va ser un partit
amb un alt nivell d'esportivitat. Aquí tenim Benito. Achabrava Benito. Cop de cap de costes cap al Xolo Sotil, que rep un parell de puntades de Morgado, pot passar la pilota cap a Sensi. A Sensi per Cruyff, davant d'ell Benito, centrada a Cruyff, i la pilota que surt directament fora de porteria, favorable al Madrid. Johan Cruyff estava en la plenitud de la seva carrera, tenia 26 anys. Havia guanyat 3 Copes d'Europa consecutives amb l'Ajax d'Amsterdam i havia estat traspassat aquell estiu, agost del 73, per la xifra rècord de 100 milions de pessetes al Futbol Club Barcelona, després d'unes inacabables gestions en les quals prendrien part destacada el gerent del Barça, el senyor Armand Carabén, i també el directiu, actualment secretari general de l'Esport de la Generalitat, el senyor Josep Lluís Vilaseca. El president de l'Ajax era Van Praag, el pare de l'actual president de l'Ajax d'Amsterdam. El fitxatge es va tancar en un hotel d'Amsterdam, que era l'hotel Alfa, quan per fi l'Ajax va donar el vistiplau a traspassar la seva gran estrella. La pilota llarga per Mora. I aquí tenim Pirri, un home tot lluita, tot cor, en l'equip del Madrid. Era un dels homes emblemàtics d'aquell Madrid, que insistim, hem vist aquí una xilena de Benito, estava passant per un dels seus pitjors moments. Dels últims anys. El Madrid que pràcticament encadenava les lligues, els títols de lliga. El Barça feia 14 temporades que no guanyava la lliga. I en els mateixos anys el Madrid n'havia guanyat 9. Només el València una vegada i l'Atlètic de Madrid 3 li havien pogut prendre el títol. Ha tocat la pilota Sensi cap a Torres. Sotil amb Asensi. Ha posat la cama Velázquez, atenció Sotil, busca la centrada per la punta esquerra, fa la centrada Sotil. El cop de cap de Cruyff, atenció a la rematada de Reixac. Sembla que Reixac ha tocat la pilota amb la mà i això és el que indica el senyor Orrantia. Falta favorable al Madrid. Treu García Ramón cap a Günter Netzer. Passada llarga de Netzer. Torres ha d'anticipar-se. Amancio, que intentava arribar a aquesta pilota i finalment, amb la seva seguretat característica, Toni Torres, el noi de Balaguer, pot fer la passada cap a Mora. Marcial, quina elegància que tenia Marcial en la seva gambada. Jugant cap a Juan Carlos. Reixac, aguanta bé l'entrada de Rubinyan, que bé Reixac, que bé ha retallat Reixac. Reixac cap a Marcial, a Sensi, es canvia la pilota de cama, juga cap a Cruyff, no hi arriba Cruyff a la passada de Sensi, i la pilota surt fora de porteria favorable al Madrid. A més, l'àrbitre ha marcat fora de joc de Johan Cruyff, i serà Mariano García Ramón qui faci el llançament llarg. Amb Sensi pentinant la pilota, toca Torres cap a Sensi. Incansable, com sempre, la lluita de Sensi en el centre del camp, i pilota per Mora. Ha tallat Morgado. Aquest és Ico Aguilar. Intervé Sotil. I és servei de banda favorable al Madrid. Ha tret l'out Morgado cap a Netzer. Ha entrat per Cruyff. Pot superar també la pressió de Sotil, que ve escombrant la pilota Cruyff, se'n va de Netzer, continua Cruyff, que rep una puntada per darrere de Morgado i és falta favorable al Barcelona. Ha advertit l'àrbitre Morgado. Hem de recordar que aleshores ja hi havia targetes. Sí, el que passa que encara no l'ha ensenyat, l'ha advertit. Abans advertien més els àrbitres. Encara no tenien el costum
d'ensenyar les targetes, però ja hi havia targetes, aleshores. Juga De La Cruz, fa una centrada massa tancada, que para sense dificultats García Ramón, servint ràpidament cap a Aguilar. El joc encara era de tanteig, no hi havia cap equip que s'hagués fet amb el domini absolut del partit. Quan ara Cruyff no ha pogut superar l'entrada de Netzer, aquest ha passat cap a Aguilar. Cop de cap de Martial, cap a Torres. Torres per Juan Carlos. Torres una altra vegada. Martial, l'organitzador del joc del Barça en el centre del camp, fa una passada llarga per Charlie. No és la clàssica jugada de Charlie, això de córrer. A Charlie va bé que la pilota li quedi als peus i aleshores és mortal de necessitat. Servirà de banda Asensi, cap a Martial. Martial buscava la centrada, la pilota ha rebotat en Pirri, aquest és Amancio. Amancio jugava aquell partit amb el dorsal 9 que ja en aquells anys acostumava Lluís Santillana. El que passa és que el davanter centre passava per un mal moment de joc. Déu-n'hi-do la puntada de Morgado sobre Cruyff. Dèiem que Santillana no passava per un moment dolç de joc aquella temporada i Molofni es va estimar més fer jugar en aquella ocasió un Amaro Amancio que, insistim, ja era a les acaballes de la seva carrera. No era el gran Amancio de final de la dècada, de finals de la dècada dels 60 i primers dels 70. Foco jugant cap a Velázquez. Foco, Velázquez, Amancio i Pirri eren els quatre supervivents del Madrid dels Lleies que havia guanyat, com abans comentàvem, la darrera Copa d'Europa l'any 66 amb el Partizan de Belgrat. I veiem Toño De La Cruz. L'agonies. Sí, senyor. De La Cruz, que havia estat fitxat de la Granada pel Barcelona. Mitja hora de partit, minut 30, el Santiago Bernabéu, Real Madrid 0, Futbol Club Barcelona 0. S'acosta l'Ubó. El llançament llarg de Mora cap a Martial. Davant Martial, Netzer. Martial combina amb Reixac. Reixac retalla molt bé l'entrada de Pirri. Atenció, Reixac. Se'n va de Pirri. Fa la passada cap a Martial. Davant Martial, Netzer. Deixa clavat l'alemany. Atenció a la centrada de Martial. Asensi. Gol, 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 gol. El primer del partit. El marca Asensi. Al minut 31 d'aquesta primera part. Asensi, després d'una bona jugada, d'una esplèndida combinació entre Reixac i Martial. Vegin com Martial deixa clavat, assegut a terra, Netzer. I la seva centrada al primer pal l'aprofita Asensi amb la cama dreta, que no és la bona del Xepas, per marcar el 0-1. Olava, això comença bé, ja en tenim un, Barça! Visca el Barça, vinga! 31 minuts de la primera part, el Barça que guanya 1-0, o millor dit 0-1, el Santiago Bernabéu, i déu-n'hi-do, déu-n'hi-do, l'oprim i jove que es veu, que s'ha pogut veure Jordi Culé celebrant el primer gol del Barcelona en aquell 0-5 gloriós de l'estadi Santiago Bernabéu. I déu-n'hi-do les patilles que duia, les mateixes que Fensi. Ha tallat la pilota Costas, salta Juan Carlos, i és Torres qui controla jugant cap a Juan Carlos. Torres amb Martial, davant Martial Velázquez. Ha pogut superar aquest marcatge, s'anticipa però ara Foco cap a Macanaz. Macanaz ha perdut la pilota davant Johan Cruyff, s'esmunyeix molt bé Cruyff. Reixac, atenció Reixac, aguanta bé la pilota a la frontal de l'àrea, retalla Charlie, busca el xut amb la dreta, el xut de Charlie, corna! El primer favorable al Barça. Ha desviat la pilota García Ramón després d'aquesta bona jugada de Reixac a la frontal de l'àrea. Fa un parell de dribblings i el seu xut ajustat el desvia amb la punta dels dits Mariano García Ramón, García Ramón a corna. Servirà el corna Sotil. La pilota molt tancada directament a les mans del porter madridista. Tres ocasions de gol ha tingut el Futbol Club Barcelona, una d'elles ha estat gol, una pel Real Madrid. El Barça que guanya 0-1 des del minut 31, gol marcat per Asensi. Aquest és Sotil, Lugo Cholo. Sotil cap a Asensi,
Ha xutat a Fensi, la pilota desviada per Benito, torna a sortir a corna favorable al Barcelona. El segon. Sí, sí, les patilles de Fensi són passades a les de Jordi Culer de l'any 74. Dos cornes pel Barça, dos pel Madrid. Guanya el Barça 0-1 al Bernabéu. No sabem si és Fensi, Jordi Culer o els Manolos amb aquestes patilles. Farà el llançament del corna a Charlie, vegin aquella protecció de cuiro que duia a la mà dreta a conseqüència d'una lesió que es va fer en el canell a principis de temporada. Charlie Reixac, Aguilar, Fensi que recupera la pilota, busca la centrada cap al segon pal, no pot arribar la rematada Cruyff, encara que sí controla la pilota, penja la pilota, aquesta rebotat en el pit de Benito. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do l'entrada de Benito, déu-n'hi-do Benito com ha tret la destral i ha fet caure Cruyff. Passada llarga de Velázquez i Mora, que sense dificultats atura aquesta pilota que perseguia Mácanas, marcat per un rapidíssim Quimet Rifé. Era difícil superar en velocitat Rifé, un home rapidíssim. Sorprèn que Orrantia no hagi xiulat falta aquella entrada de Benito sobre Cruyff. I davant de línia, a més a més. Ha tocat ara Morgado cap a García Ramón. Aquest és Rubiñán amb Zoco. Netzer. Netzer fa un servei llarg cap a Pirri. Ha tocat Torres. Ha rebotat la pilota amb Pirri i el rebuig l'aprofita Mora. Protegit per De La Cruz. Mora no va tenir un partit molt complicat i va viure bastant tranquil, tot i ocupar la porteria que actualment ocupen els ultrasuds. I això que no hi havia tanques en aquelles èpoques. Hem pogut veure imatges, efectivament no hi havia tanques, l'ambient era molt més distès, els jugadors podien treure, per exemple, un corna sense que ningú digués res. Les tanques no arribarien al futbol espanyol fins dos anys després, arran d'uns incidents que hi van haver en un partit de Copa Europa entre el Bayern de Munic i el Madrid, quan un desaprensiu, l'anomenat el Loco del Bernabéu, va agredir l'àrbitre d'aquell partit, l'austríac Linemeyer. Arran d'aquella acció irresponsable d'aquell seguidor madridista va ser quan es van imposar les tanques als estadis del futbol espanyol. Aquí veiem Orrantia, que tampoc va tenir o havia tingut fins aquell moment gaire feina en el partit. Xiular una falta favorable al Barcelona que picarà Torres. Del Bernabéu d'aquella època queda ara els altaveus, que estan pràcticament igual, i les banquetes. Ha tocat Velázquez cap a Rubiñán, Netzer, i la zona de vestidors, que continua igual que el dia que es va inaugurar. Netzer, atenció a la jugada que intentava Rubiñán, i la pilota finalment ha sortit a corna favorable al Madrid. Encara que Orrantia marca servei de porteria. Fora de joc, és el que ha marcat l'àrbitre. Amancio que endarrereix la pilota. I és servei de porteria, per tant. No pas fora de joc. Pel que es podia pensar després de veure on plantava la pilota Rifé. Aquí hi ha una bona imatge del que ara són ultrasud. Imaginin l'actual Bernabéu sense tanques. Juga Fensi, Fensi cap a Reixac. Hi ha hagut falta sobre Fensi, no aplicant la llei de l'avantatge l'àrbitre quan el control de la pilota era clar a favor de Xavi Reixac. Sotil deixa finalment perquè sigui Charlie, un autèntic mestre en els llançaments de pilota parada. Colpeja la pilota Charlie. Asensi fora de joc de Juan Manuel Asensi. S'ha de repetir el llançament, la pilota no estava parada quan l'ha posat en moviment García Ramón. Tenen pressa els jugadors del Madrid. Perden per 0-1 gràcies al gol marcat per Asensi al minut 31. Aguilar a punt de perdre la pilota. Era el cinquè fora de joc dels homes del Barça. Centrada de la Cruz. Espectacular sortida de García Ramón i a punt ha estat aquesta pilota.
colpejada per Juan Carlos de sorprendre el porter del Madrid. Vegem la centrada de la Cruz, espectacular la sortida, García Ramón prompe la gosarada perquè després Juan Carlos amb el cap mira a sorprendre una desguarnida porteria madridista. El llançament de Zoco. Zoco que s'havia casat feia poc temps amb una popular cantant d'aquella època com era Maria Ostiz. Marcial que passa Sotil. Cruyff, Cruyff retalla davant Benito, Cruyff se'n va de dos contra ells, Cruyff, gol, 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 gol! El 0-2 puja al marcador, després d'una genial jugada de Johan Cruyff, combinant amb Hugo Choro Sotil, l'holandès es desfà de tres contraris i marca al minut 39 el 0-2 favorable al Barcelona. Ha estat el segon gol del Barça, un gol de Cruyff que aquella temporada en marcaria 16. Seria el segon màxim golejador de l'equip, minut 39 de la primera part. Barça 2, Real Madrid 0, o Real Madrid 0, Barça 2 al Bernabéu. Estava començant a gestar la gran lliçó de futbol del Barça davant del Madrid en la victòria més gloriosa de la història del Barça. De fet, després hi ha pogut haver alguna victòria més important, com va ser especialment la de Wembley en el 92, però indubtablement el sentit històric que va adquirir en aquell moment la victòria, aquell 0-5 del Barça al Santiago Bernabéu, fa que sigui, o sigui considerada aquesta victòria com la més gloriosa de la història del Barça. Fins i tot la trinca faria després una cançó rememorant aquell resultat, aquella cançó titulada 1, 2, 3, Botifarra de Pagès. Som ja a les acaballes de la primera part, el Barça guanyant 0-2, gràcies als gols de Sensi i de Cruyff al minut 31 i al 39. I el Bernabéu que començava ja a emmudir. Mira a tallar aquesta pilota al Barça, Sensi cap a Reixac. Reixac no pot superar l'entrada de Benito. Quan Reixac ha vist Benito, ha arronsat lleugerament la cama, no fos que prengués mal. Netzer. Qualsevol es jugava al físic davant Benito. Centrada d'Aguilar, salta Pirri, la pilota solta a l'interior de l'àrea, cau Netzer. Atenció a aquest embolic, busca la rematada Velázquez, atenció a aquest embolic que s'havia format a l'interior de l'àrea del Barça. És Reixac. Aguanta la pilota Charlie, fa un canvi de joc buscant la velocitat per la dreta de Cruyff, perseguit per Rubinyan. Rubinyan i Cruyff ha posat la cama al madridista i és fora de banda favorable al Barça. Vegin com Cruyff no tenia una posició fixa, no era el clàssic davantercentre estàtic, sinó que basculava d'una banda a l'altra, es movia per tot el camp i era un autèntic líder. Hem pogut veure al fons, al darrere del jugador del Real Madrid, la penya barcelonista de Tarragona. Exacte. Que com sempre seguia l'equip i continua seguint l'equip del Barcelona per tot arreu del món. Centrada a Juan Carlos, cop de cap de Benito, posa la cama Marcial, ha fet planxa Marcial davant d'Aguilar, ha fet planxa Marcial. Aguilar li pren bé la pilota a Sensi, reclamaven falta que no ha existit de Sensi als jugadors del Madrid. Reixac, Benito que ja amaga i Reixac que recula. Canvi de joc de Reixac cap a Juan Carlos, molt bona la passada, evita el fora de porteria Juan Carlos. Centrada, el cop de cap ha estat de Benito, recupera la pilota Cruyff, torna a penjar la pilota Marcial, gol! Ha marcat Marcial, però atenció, Orranti anul·la aquest gol per fora de joc de Marcial. Veiem aquí la jugada repetida,
No s'acaba d'apreciar aquí ben bé si Marcial estava o no en fora de joc, però la veritat és que la rematada a Marcial havia estat molt espectacular. Una llàstima perquè la jugada mereixia els honors de ser gol. Sotil, el Barça encara no es conforma amb aquest 0-2, vol més, però ara sí que Sotil estava en fora de joc. Aquí tenim el Xolo Sotil, que en una decisió molt discutida la temporada següent seria substituït en una de les dues places d'estranger per Johan Neeskens. Diuen que aquell canvi va trencar un equip que era una autèntica màquina de fer futbol com el de la temporada 73-74, com aquest Barça del 0-5. Va ser molt criticat aquell canvi perquè, a més, Sotil, que es va veure apartat un any llarg dels terrenys de futbol, es va donar la vida fàcil i el Xolo mai més tornaria a ser el gran Xolo. Som ja a l'últim minut d'aquesta primera meitat, el Barça guanyant 0-2. En aquest partit, en què després d'una recerca intensa, per fi hem aconseguit rescatar les imatges íntegres del 0-5 del Barça l'any 1974 a l'estadi Santiago Bernabéu. Als arxius s'havia perdut la còpia d'aquest partit, però després, insistim, d'una intensa recerca hem aconseguit trobar les imatges. I això, que alguns malpensats asseguren que el Real Madrid, que aleshores ja tenia vídeo, conserva una còpia del partit, però que la té amagada, que no vol dir, no vol confessar que la tingui. Senten vergonya els madridistes, vergonya lògica d'aquell partit. Temps afegit. Ha tallat amb el cap De La Cruz. Intervé Sotil, recordem que el 17 de febrer de l'any que ve farà 20 anys. Es celebrarà el 20è aniversari d'aquella nit inolvidable. Marcial, que fa una passada llarga per Reixac, fora de joc de Charlie. És el 8è de Carlos Reixac. Fins ara 5 n'ha fet el Real Madrid. El 8è del Barça, 5 pel Madrid. Quan ara Orrantí acaba de xiular al final de la primera part, el Santiago Bernabéu, el Barça guanya per 2-0 el dia del 0-5. A punt de començar la segona part a l'estadi Santiago Bernabéu. Aquí veiem Johan Cruyff. I aquest és Gunter Netzer. Tota l'atenció dels mitjans de comunicació estava centrada en Johan Cruyff. I atenció que el Madrid faria, després del descans, el primer canvi. Surt Santillana substituint Aguilar. És l'únic canvi a la mitja part. El Barça continua jugant amb els 11 homes que han sortit al començament. És a dir, Mora, Rifé, Torres, De La Cruz, Costas, Juan Carlos, Reixac, Asensi, Cruyff, Sotil i Marcial. El Madrid ha fet un canvi. S'ha acabat a la banqueta. Aguilar, ha sortit Santillana. Aquí tenim Carlos Alonso Santillana, que com ja comentàvem a la primera part no passava per un gran moment de joc aquella temporada. Santillana, que com a conseqüència d'una entrada que va rebre la temporada anterior al camp de l'Espanyol per part de Felipe, es va descobrir que tenia només un sol ronyó i que per tant va posar en dubte la seva continuïtat com a futbolista. Santillana, aquella temporada va aconseguir 3 gols només, el màxim golejador de l'equip madridista va ser Òscar Pinino Mas amb 11 gols. L'argentí aquell dia no jugaria davant del Barcelona. Quan ha començat ja la segona part, amb la sacada inicial del Madrid i amb el resultat, com poden veure, de 0-2 favorable al Barcelona, amb gols d'Asensi al minut 31 i de Cruyff al 39. Hi ha hagut un lleuger canvi tàctic en el Madrid amb l'entrada Santillana. Aquest ocupa la demarcació de davante centre, desplaçant-se cap a la banda dreta a Mancio. Aquí veiem Carlos Alonso Santillana. En aquelles èpoques els àrbitres no posaven cap problema perquè els jugadors juguessin amb medalles o cadenes. I prou recordades són aquelles 3 cadenes d'or que penjaven del coll de Johan Cruyff.
cadenes, que cadascuna d'elles corresponia a un dels seus tres fills. Feia poc havia nascut Jordi, que com ell després ha comentat, era fill del 0 a 5. Aquí veiem Juan Carlos, que ha rebut una falta, rep les disculpes de Macanàs. Déu-n'hi-do la patilla també d'Orrantia. I la brillantina. Traurà la falta Torres. El llançament de la falta de Torres, salta Marcial a la frontal de l'àrea amb Zocco, toca amb el camp Netzer cap a Morgado, davant d'ell Sotil, ha posat la cama al Xolo, i la pilota ha sortit fora de banda favorable al Barcelona. El Barça que insistim aquella temporada després de 14 anys tornaria a guanyar la Lliga. 5 jornades abans d'acabar el campionat, s'imposaria el Molinón a l'Sporting de Gijón per 2-4, 3 de Marcial i un de Reixac, i aconseguiria, a 5 jornades del final del campionat, conquerir la seva 9a Lliga. Va ser aquella nit que, des de l'hotel on el Barça s'allotjava a Gijón, el Xolo Sotil va posar una conferència transatlàntica al Perú per poder anunciar-li la seva mare aquella famosa frase de «Mamita, campeonamos». Com així va saber el Xolo, la seva mare, que el Barça havia guanyat la Lliga. Va ser un diumenge de Rams, més celebrat que mai pels barcelonistes, amb aquella esperadíssima Lliga que havia trigat, que va trigar 14 anys en arribar. Ha tallat la pilota Juan Carlos, jugant cap a Torres, molt segura durant tot el partit la defensa del Barcelona. Poca feina per Pere Valentí Mora en el dia del seu debut. Juan Carlos cap a Rifé. Puja la pilota Quimer Rifé. Rifé se'n va molt bé de Zocco. Rifé era un extrem reconvertit en lateral. García Ramón cap a Velázquez, talla Juan Carlos. Ha recuperat pel Madrid Zocco, jugant cap a Velázquez, passada llarga per Macanàs. Macanàs per Santillana, se'n va per la punta esquerra Santillana, però hi havia fora de joc, un cop més fora de joc, de l'equip madridista que insistentment queia en el parany del fora de joc que li feia la defensa del Barcelona. D'aquella defensa del Barça, els quatre homes van ser posteriorment entrenadors de futbol. Rifé, Torres, Costas i De la Cruz. I fins i tot el porter Mora, actualment entrenador del Gimnàstic de Tarragona. Exacte. Juan Carlos també ho ha estat. Reixac, no cal ni dir-ho, Cruyff. Un equip d'entrenadors. Sotil i Marcial podríem dir que són els dos únics que no s'han assegut en una banqueta. La pilota servida per Reixac no la pot jugar Sotil. I ha servit, ara ha tret García Ramón cap a Morgado. Macanàs. Parlant de tècnics, hem de dir que Torres i Rifé van formar aquell duet d'entrenadors que va dur el Barcelona a guanyar la Recopa del 79 a Basilea. Ha servit Mora cap a Cruyff. Puja la pilota l'holandès. Pressionat per Velázquez. Canvi de joc per Marcial. Davant Marcial, Pirri. Sotil fa la paret molt bé Marcial. Pirri ha escombrat la pilota i l'ha enviada a corna. Encara que finalment no està gaire fi el senyor Rantí amb els jutges de línia i les jugades de corna. Ha marcat fora la porteria quan tota la impressió que feia era que l'últim en tocar la pilota havia estat Pirri. Avui el senyor Ortiz de Mendívil el criticarà.
La moviola feia un dia després. Sí, aleshores era més complicat que ara. Ha tocat de taló a Mancio. I la pilota rebutjada pel Barcelona surt fora de banda favorable al Madrid. És Morgado cap a Benito. Passada llarga de Benito. Cop de cap de Torres. És de la Cruz. Fa un servei llarg per Cruyff. Cruyff aguanta l'entrada de Foco. Deixa per Juan Carlos. Juan Carlos intenta fer una passada llarga. Li ha sortit defectuosa. Buscava l'entrada per la punta esquerra de Reixac. Però finalment ha recuperat pel Madrid García Ramón. Pirri, entrar per Marcial. No hi ha falta, segons entén Orrantia. Pilota per Juan Carlos, davant d'ell Rubiñán. Reixac. Continua Charlie en una pilota. Charlie a l'interior de l'àrea. S'ha creuat ara Benito. I li ha pres la pilota Rubiñán. Rubiñán i Juan Carlos. Marcial veu desmarcat Sotil. Cop de cap cap a Charlie. Fora! Ha estat una bona passada del Xolo cap a Charlie. No acostumava a perdonar en aquestes ocasions Charlie Reixac, d'aquí que renegui. Però el seu xut ha sortit fora. Ha estat el vuitè xut a porta del Barça. Tres fins ara n'ha fet el Real Madrid. Sotil cap a Cruyff, se'n va molt bé de Foco, continua Cruyff, intentava picar la pilota per alt per sorprendre García Ramón, però el seu llançament ha sortit bastant desviat. Es comença a desesperar la defensa del Madrid. Aquí tenim Macanàs, l'extrem esquerre ha hagut de baixar fins a la seva àrea per tocar la pilota. Foco ha tallat de la Cruz. Cruyff se'n va de Foco, molt lent Foco. Però aquí està Benito. Recupera pel Barça, però Asensi. Asensi que amaga, Asensi. Xut creuat, gol, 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 gol! El tercer del Barcelona, jugada individual d'Asensi. S'esmunyeix entre dos contraris, que bé se'n va Asensi i amb la cama esquerra creua la pilota lluny de García Ramón. Madrid 0, Barça 3. Al minut 7 d'aquesta segona part, Asensi ha fet el 0-3, és el segon gol del Xepas. Que aquella temporada marcaria 11 dels 75 gols del Barça. Déu-n'hi-do la davantera que tenia aquella temporada al Barcelona, amb una gran capacitat realitzadora. La pancarta de la penya barcelonista de Tarragona. Pràcticament tots van superar la xifra dels 10 gols. Gairebé tots. Marcial en va fer 17, va ser el màxim golejador. Cruyff en va fer 16, 11. Per Sotil, 11 també per Asensi. Atenció a la jugada de Charlie, pilota per García Ramón. I Charlie va ser el que menys en va fer i en va fer 9, dos dels quals de penal. Hem de recordar que Charlie no va jugar tots els partits perquè va alternar alguns partits amb Juanito, aquell davanter canari. Juanito va fer un gol del 75 del Barça i Reixac no va arribar a jugar efectivament tots els partits. En va jugar 28 dels 34. Amancio, que intentava una escapada per la banda dreta, s'ha creuat bé Toño de la Cruz. I és corna favorable al Madrid. El Barça ja guanyava per 0-3 al Santiago a Bernabéu. És el quart corna favorable al Madrid, dos fins ara pel Barça. Hem pogut veure la cantonada, un seguit de policies estatals que aleshores vestien de gris. De trist record. La pilota fora de porteria, favorable al Barcelona. S'estava gestant el resultat més espectacular de la història del Barça. El 0-5 al Santiago Bernabéu. Ja havia fet 3 gols al Barça, 2 de Sensi i 1 de Cruyff, però encara n'arribarien 2 més. Rifé pressionat per Macanàs. Ha enviat la pilota fora de banda. Molt desassistit Macanàs. Rubiñán, que penja la pilota cap a l'àrea. I amb tota seguretat para la pilota Mora, jugant cap a Cruyff.
Davant de Cruyff, Amancio. Canvi de joc de Cruyff per Martial. Ha entrat molt bé per la banda dreta Martial. Martial que retalla. Atenció, Martial. Martial intentava fer la passada en curt cap a Reixac, però ha pogut tallar pel Madrid Pirri. Pirri per Netzer. Netzer ara supera l'entrada de Torres. Netzer per Santillana. Amancio intenta donar més velocitat al seu joc al Madrid. Cop de cap de Juan Carlos. Cruyff que baixa a defensar. Vegin com Cruyff fins i tot baixava a defensar. I com ha acabat cedint la pilota cap a Mora. De la Cruz cap a Sotil. Aquest és Asensi. Un servei en profunditat d'Asensi, massa llarga la seva passada i tot l'avantatge és per Goyo Benito. Cap a Zoco. Ha recuperat Reixac. Reixac cap a Sotil. Sotil mira de fer jugada individual. Continua el Xolo. S'ha creuat ara en aquesta ocasió Pirri, que en aquest segon temps va jugar més endarrerit. El xut de Cruyff, fora! Ha mirat de sorprendre des de fora l'àrea Johan Cruyff. Però el seu llançament ha sortit bastant desviat a l'esquerra de la porteria madridista. Hem pogut veure que ja s'avenien Cruyff i Reixac. 3 xuts a porta del Madrid, 12 al Barça. Pilota per Martial, cap a Cruyff. Cruyff se'n va de Foco. El xut de Cruyff rebota a les cames de Benito. I finalment l'àrbitre, que no té gaire sentit d'aplicar la llei de l'avantatge, ha xiulat la falta favorable al Madrid. Déu-n'hi-do que malament estava de cintura Zoco, eh? Sí. Ara hi ha hagut un fora de joc de l'equip madridista. I hem vist una jugada repetida moltes vegades en el partit i que ja no es pot veure. Una sessió al porter amb el peu. Morgado i Sotil, la pilota s'ha perdut fora de banda favorable al Madrid. És Benito. Diuen que des que Benito es va retirar del Madrid, l'equip blanc no ha tornat a tenir un defensa central d'aquells que imposin, que manin a la rereguarda. Pilota per Juan Carlos. Des que Goyo Benito es va retirar, hi ha hagut una autèntica desfilada de centrals a l'equip madridista. Martial, que se'n va molt bé de Zoco. Ja comentàvem els problemes de cintura que tenia Zoco. Cruyff, buf! Si l'arriba a enganxar amb aquesta entrada Benito, l'envia, vaja, directament al quiròfan. L'àrbitre ha marcat un fora de joc anterior. Però, mare meva, com ens ha esgarrifat aquesta entrada de Benito. L'àrbitre ha marcat la falta. La falta l'ha tret molt ràpida al Barça. Tant que ha quedat en fora de joc Asensi, que és el que ha marcat l'àrbitre finalment. Ara Reixac intentava una passada llarga en profunditat cap a Juan Carlos, que ha pogut tallar Velázquez. Un altre jugador que ja estava en decadència, Manolo Velázquez. I és que, en definitiva, era aquell un Madrid que s'estava fent vell, on homes importants com havien estat Velázquez, Amancio i d'altres començaven ja a acusar el pas dels anys, i el Madrid a la temporada següent es va veure obligat a fer una profunda renovació del seu equip. Atenció, Rubinyan, fora de joc. Curiosament, aquella mateixa temporada Barça i Madrid es tornarien a veure les cares en la final de la Copa, aleshores del Generalísimo,
Sense estrangers. Sense estrangers, perquè la reglamentació aleshores prohibia que els estrangers juguessin la Copa d'Espanya. I el Madrid va guanyar el Barcelona per 4-0. Curiosament, l'entrenador del Barça, que era Michels, estava llavors concentrat amb el seu equip, amb la seva selecció, la holandesa, dirigint la taronja mecànica al Mundial d'Alemanya del 74. I va venir amb un jet privat. Va arribar amb un jet privat des d'Alemanya fins a Madrid per dirigir, per seure a la banqueta del Vicente Calderón, on es va jugar aquell partit entre el Madrid i el Barcelona. Immediatament ha acabat el partit tornant una altra vegada cap a Alemanya per concentrar-se una altra vegada amb la seva selecció. El Barça va acusar en aquell partit, a més de les baixes dels seus estrangers, que eren netament superiors als del Madrid, també l'enorme despesa física que havia fet a les semifinals contra l'Atlètic de Madrid, on va haver de necessitar d'una pròrroga per eliminar en el partit de tornada al Vicente Calderón l'equip madridista. Segurament allò va passar factura al Barcelona de cara a la final, on el Madrid el va guanyar per 4-0. Però, com deia la cançó de la trinca, encara el Barça guanyava per un gol. Rubinyan fent el servei de banda, jugant cap a Macanà, 0-3. El Barça dominant, controlant a plaer el partit davant del Madrid. Macanà combinant amb Velázquez. Macanà que combina ara, fa passada cap a Santillana. Pilota que queda morta a l'interior de l'àrea i que bé ha tret Mora, que bé ha tret Mora. I finalment es produeix el gol de Macanà. Macanà que ho celebra, però el gol queda anul·lat. La jugada és bastant confosa. Sembla que pugui partir d'un fora de joc de Velázquez, però finalment la interpretació que fa l'àrbitre és d'una falta de Macanà sobre Rifé en el moment de la rematada del jugador del Madrid. Aquí apareix Velázquez amb possible fora de joc, rebutja esplèndidament Mora, i ara aquí vegin el braç dret de Macanà com a part de Rifé, i sembla que finalment el que xula l'àrbitre és falta de l'incrèdul jugador del Madrid. El Madrid que duia un fora de joc més que el Barcelona en aquell partit, 9-8. Quan ara ha tallat la pilota Rubinyan, el Madrid, malgrat el gol anul·lat, intenta acostar-se una altra vegada a retallar l'avantatge del Barcelona. Quan Santillana pot passar cap a Morgado, la centrada de Morgado tocat a la mà de Sotil. I és, per tant, falta favorable al Madrid, que tret Netzer, talla Sotil. Sotil en curt cap a Cruyff. Cruyff se'n va per velocitat de Netzer, passa molt bé cap a Juan Carlos. Atenció, Juan Carlos, que s'escapa per la banda dreta. Atenció, Juan Carlos. Juan Carlos que mira a fer la centrada. Gol, gol, gol! Gol de Juan Carlos! El quart gol del Barcelona, magistral Juan Carlos. Mira cap a la dreta, sembla que faci la centrada i finalment és una centrada xut que acaba entrant a la porteria del Madrid. Quatre, com les quatre barres! Barça! Visca Catalunya! Als 20 minuts d'aquesta segona part, puja el marcador, el quart gol del Barcelona, obra de Juan Carlos. El màxim golejador de l'equip després dels 5 davanters. Amb 6 gols. 0-4. Pràcticament ningú s'ho podia creure, el que estava passant a l'estadi Santiago Bernabéu. Ni els espectadors que ho veien en directe al camp, ni els que tenien l'oportunitat de seguir-ho a través de la transmissió del partit. 0-4, el Barça guanyava davant del Madrid, tot i que hi havia una diferència abismal aquella temporada entre el joc del Barça i el del Madrid. La veritat és que ningú podia pensar abans de començar el partit que el Barcelona seria capaç d'aconseguir una golejada, un resultat tan clar. Malgrat això, encara hi havia seguidors del Madrid que no perdien l'ànim i continuaven onejant la seva bandera. Saben vostès que arran d'aquella victòria, d'aquell resultat, es van fer molts acudits, un d'ells
deia que per trucar a Madrid s'havia de marcar abans del 0 a 5, en comptes del 9-1 de prefix. Titulars d'aquella jornada va ser aquell titular del company Àlex Botines del diari de Barcelona, que va escriure, va titular aquella golejada com pentagoleada a l'exacampeón, recordant les 6 copes d'Europa del Madrid, o el del diari Dicen, on deia una mano de goles. Van ser alguns dels titulars que van recordar aquella històrica victòria. Hem vist ara un xut de Marcial, desviant la pilota García Ramón. Vuit ocasions de gol fins ara pel Barça, una només pel Real Madrid. Recordin, aquestes alçades de partit, el Barça guanya 0-4. Juga Mancio per Velázquez. Passada llarga que no pot impedir, tot i la seva correguda, Rubinyan, que surti fora de banda. I per tant l'out el servirà Quimet Rifé. Una altra anècdota d'aquella nit és que després del partit, com que l'expedició del Barcelona aleshores no va tenir temps d'agafar l'avió de tornada, va haver de pernoctar a la capital, una sèrie de seguidors del Barcelona van agafar la samarreta amb el número 2 de Rifé i li van posar, ni més ni menys, que es van enfilar a l'estàtua i li van posar a la Cibeles. És a dir, que a l'indemà Madrid es va despertar amb la Cibeles de Blaugrana i amb la samarreta de Rifé. Entre aquells barcelonistes hi havia el que aleshores era el president del Barça, Agustí Montal. Ha rebut una falta Marcial. Marcial, que es queixa del cop rebut. Ha rebut un cop al maluc. Marcial sembla que podrà tornar al terreny de joc amb un esguard de dolor. I Cruyff es disposa a llançar la falta. Es forma aquesta barrera defensiva de dos jugadors del Madrid. Marcial, mentrestant, ha quedat fora del terreny de joc. Pica Cruyff i el cop de cap de Sotil significa el 0-5. Sotil marcava d'aquesta manera, que tornem a veure, aprofitant la centrada de Cruyff i completament lliure de marcatge, el 0-5. Era el cinquè gol del Barça al Santiago Bernabéu. Això és massa, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia! Visca Catalunya, visca! Era el minut 25 de la segona part. El Barça ja havia fet 5 gols i pràcticament tenia la feina feta i llesta. Veiem el que seria l'únic canvi del Barça en aquell partit. Tomé. Sí, senyor. Tomé substituiria Marcial lesionat. Sotil va marcar aquella temporada 11 gols. Tomé va fitxar aquell mateix any pel Barcelona, va arribar provinent de l'Orense, un equip de segona divisió, i va debutar en partit amistós contra un equip alemany, el Kickers Offenbach, en un d'aquells partits que organitzava el Barcelona, mentre, quan veiem aquí Marcial acompanyat d'un jove Papi Anguera, abandonant el terreny de joc, i dèiem que el debut de Tomé, dorsal 14, a punt d'entrar al terreny de joc, rebent les darreres instruccions de Mitchell, es produiria en un d'aquells partits que organitzava el Barcelona davant del Kickers Offenbach, mentre Cruyff no podia jugar a competició oficial, mentre no rebia el transfer de la Federació Holandesa. Això no arribaria fins al 28 d'octubre del 73, ja avançada la Lliga, i perquè l'holandès estés en forma, es podés anar rodant i acoplant el joc dels seus companys, s'organitzaven entre setmana uns partits amistosos, i en un d'ells, el segon de Cruyff, davant, com dèiem, del Kickers Offenbach, va debutar Tomé. Hem vist ara el canvi de Marcial i Tomé, la curiositat de l'àrbitre, que s'apropa pràcticament fins a la ratlla de banda. Tomé, que era un suplent en aquell Barcelona del 73-74 i que acostumava a ser el primer relleu en el mig del camp cada vegada que hi havia una baixa o una lesió pel que fa als migcampistes. Tomé va jugar només 9 partits, 227 minuts amb 9 partits. Hem vist aquí ara Quimet Rifé, que s'ha fet mal. Ha rebut una puntada
per part de Rubinyan. Es disculpa esportivament el jugador del Madrid. I una curiositat, la xica de la Cruz Roja asseguda al costat dels membres de la Creu Roja, però no avui... no era Sonia Bruno, No era Sonia Bruno, però duia un uniforme igual. Sonia Bruno, la minifaldilla, les botes de canya llarga, una de les protagonistes d'aquella pel·lícula Les xiques de la Cruz Roja, que després es casaria amb Pirri. Tenien certa afició els jugadors del Madrid a casar-se amb gent de l'espectacle. L'espectacle, però, l'estava donant el Barcelona, que guanyava 0-5, quan aquí Santillana li ha pres una pilota a Sensi. El Barça jugava a plaer, el seu rival estava totalment entregat, amb un resultat que era d'escàndol. Aquí veiem Pirri, marcat per Tomé. Tomé, que dos anys després seria traspassat al Salamanca, on es desenvoluparia bona part de la seva carrera esportiva, primera divisió. Rubinyan i Juan Carlos. Ha allargat la cama Juan Carlos i la pilota surt fora de banda, favorable al Madrid. Velázquez. Netzer. Netzer buscava una centrada, el cop de cap en defensa de la Cruz. Morgado. La pilota ha sortit fora, diu l'àrbitre que favorable al Madrid. Netzer. Fora de joc de Santillana. I una altra vegada queda invalidat aquest gol, perquè ja havia aixecat uns segons abans el jutge de línia la bandera, marcant el fora de joc de Santillana. Torres cap a Cruyff. Tomé. Es desmarca Charlie, li demana la pilota. Ha arribat ben reixac aquesta pilota servida per Tomé. Finalment, Rubinyan ha posat la cama i enviat la pilota fora, favorable al Barça. Tres reixac cap a Rifé. Cruyff té passadís, continua Cruyff. Ha tallat Netzer amb unes possibles mans. Benito i Sotil. Minut 30 de la segona part, i el 0-5 que ja estava en el marcador del Santiago Bernabéu. Asensi cap a Toño de la Cruz, fora de joc de la Cruz. Benito tocant cap a Morgado. Netzer. Ha tallat Cruyff, demanava a mans Gunther Netzer. Netzer, que l'any 72 es va donar a conèixer en el panorama internacional amb la selecció alemanya, que va guanyar l'Eurocopa i que en la fase prèvia, en quarts de final, va fer una autèntica exhibició de futbol a Wembley, derrotant Anglaterra per 1-3 amb Gunther Netzer de gran estrella. Netzer serveix cap a Velázquez, el Madrid el va fitxar per 25 milions de pessetes. Quan ara hi ha hagut una falta de Torres sobre Santillana. Juga Morgado per Amancio. Amancio i Sotil. Ha recuperat Asensi, jugant cap a Sotil. Es desmarca desdoblant-se per l'esquerra de la Cruz. Juga però cap a Juan Carlos. Ha allargat la cama Rubinyan. Tomé. Entra Cruyff pel centre. També Reixac. Atenció, Charlie. Retalla Charlie. Charlie que xuta. Ha estat un empel gran aquí Reixac, perquè estava al costat d'ell completament sol Cruyff, en una situació d'avantatge de 2-1. Dos davanters contra un, defensa. Però ha estat gana Reixac. Cruyff que fa la centrada, entrava molt bé, Sotil llançant-se en planxa, jugant-se al físic,
davant Morgado, que maca la rematada del Xolo. Vegin la centrada de Cruyff, que bé, s'ha llançat Sotil, molt valent, però la rematada del peruà ha sortit per damunt del travesser de la porteria del Madrid. Ha estat la desena ocasió de gol del Futbol Club Barcelona, única ocasió pel Real Madrid. Una rematada de Velázquez als primers minuts del partit, a boca de canó, que ha sortit per damunt de la porteria madridista. La policia ja començava a abandonar els seus llocs. Ho hem pogut veure al fons de les imatges. Perquè segurament ja veien el partit decidit. No feia falta tampoc ser un entès en futbol per veure que allò estava dat i beneït. En qualsevol cas, el públic aguantava estoicament la baixíssima temperatura que feia aquella nit a Madrid, aquell 17 de febrer en ple hivern. Devien estar calents de gols. I a la graderia no es veia gaire moviment de seguidors que, empipats, deixessin el seu lloc per anar-se'n ja cap a casa. Quedava encara bastant de partit, ben bé un quart d'hora, i segurament algú continuava pensant si el Madrid seria capaç de fer com a mínim un gol, el gol de l'honor. Un gol que no arribaria. Ara aquí intentava endur-se aquesta pilota Juan Carlos, el rebuig llarg de Benito, recupera ara De La Cruz, lluitant amb Velázquez, s'ha llançat a terra De La Cruz, Sotil ja ha aturat el joc l'àrbitre, xiulant falta favorable al Madrid. Foco, pressionat per Cruyff, ha tocat Santillana per Velázquez, talla molt bé Costas. Costas cap a Charlie. Reixac se'n va de Rubiñán. S'ha creuat ara Benito. I li ha pres la pilota. Juan Carlos cap a Cruyff. Cruyff supera Rubiñán. I l'àrbitre marca falta per aixecar la cama del davanter del Barcelona. De no haver aturat la jugada Orranti, hagués estat una nova ocasió claríssima pel Barcelona per fer la mitja dotzena. Ha tallat Juan Carlos per Tomé. Reixac, perseguit per Benito. Reixac, que quan veu Benito no vol saber res. I és que, insistim, qualsevol s'acostava al Benito dels millors temps. Netzer ha entrat per Costas, diu l'àrbitre que continuï el joc, i vegin com s'ha avançat en bloc la defensa del Barcelona i ha fet caure en un nou fora de joc els davanters del Madrid. El 13è fora de joc del Real Madrid, 11 n'havia fet el Futbol Club Barcelona. Hem pogut veure el línia aixecant la bandera blanca, una bandera que ara ja no existeix entre els línies. No era la del Madrid, eh? No, era la bandera que marcava el fora de joc al línia. Igual que aleshores encara hi havia la targeta blanca, no la targeta groga. El llançament de porteria de Mora al cop de cap de Zoco, Ignacio Zoco. Velázquez. Hem de dir que, tot i anar perdent per 0-5, el Madrid no va perdre la compostura. El partit va ser, dins de tot, malgrat alguna petita, algun petit brot, un joc bastant net. Aquí tenen l'estadística. 13 faltes va fer el Real Madrid, 16 al Barça. Una estadística baixa de faltes. Va ser un joc molt esportiu des del començament pràcticament fins al final. Fora,
insistint d'algun petit brot de duresa i sobretot, lògicament, de la presència de Goyo Benito a la defensa del Real Madrid, que sempre comporta cert risc. Juga Torres cap a Reixac, ha entrat per Pirri, ha tocat Rubinyan, ha recuperat Reixac, aquí li hem vist una croqueta a Charlie, i és que Carles Reixac s'autoproclama com el pare de l'anomenada jugada de la croqueta, aquesta que ara practica de manera tan perfecta, podríem dir que ha arribat fins i tot a millorar Mikael Laudrup. Però si algú se li ha d'atribuir la paternitat d'aquest dribbling que ja està la pilota de cames, és indubtablement a Charlie Reixac. Al Bernabéu anaven passant els minuts, el partit ja estava decidit, el Barça havia fet ja els 5 gols, dos de Sensi, un de Cruyff, un de Sotil i un de Juan Carlos. Juan Carlos jugant cap a Cruyff, som ja a les acaballes del partit, ha recuperat el Madrid, ho havia fet Santillana, aquest és Rubinyan. Amb Santillana ha entrat per Costas, Enrique Álvarez Costas. Passada llarga cap a Macanàs, molt atent Torres, s'ha creuat i ha enviat la pilota fora de banda. Aquí tenim Carlos Alonso Santillana. Netzer. Netzer aixeca la pilota cap a Macanàs. Una altra vegada la seguretat de Torres. Ja dèiem que era un defensa que feia una feina gris, fosca, però sempre molt efectiva per l'equip, Toni Torres. A més, tenia la rara virtut que era dels que sabia picar sense que se'l veiés. Hi havia altres en la seva època, com el mateix Benito, Gallego, Gladio, que se'ls veia molt més. En el moment de fer una entrada, pica aquesta falta a Netzer. Pilota a l'interior de l'àrea, Santillana, ara és Zocco, i finalment ha estat Juan Carlos qui ha allunyat el perill, insisteix el Madrid, amb Netzer que fa aquesta passada llarga, tot l'avantatge per Mora, que el poc treball que ha tingut fins ara l'ha resolt de forma impecable. Costas cap a Reixac. Aguanta la pilota Charlie, triangula amb Tomé. Ni s'acosta Benito, eh? És que ni s'acosta quan el veu. Amancio. Continua Amancio amb la pilota. Li ha pres Costas. Intervé Pirri. Continua Pirri. I una altra vegada avançant-se tota la defensa del Barcelona. Trenca el fora de joc Macanàs, que s'empipa molt, però estava en clar fora de joc Macanàs. Però on vas, Macanàs? L'àrbitre escridassa a Macanàs, que feia estona havia escoltat el xiulet. Estaven fora de joc no tan sols Macanàs, sinó també hem pogut veure Pirri. I una curiositat, 4 vegades va marcar el Madrid aquella nit. Amb aquesta, 4 vegades la pilota va passar al fons de la porteria de Mora. 3, amb la circumstància que hem vist amb el joc aturat, una amb un gol anul·lat pel senyor Rentia. Però 4 gols va fer el Madrid. Torres, els jugadors del Madrid volien marcar, i no hi havia manera. Van plorar-ho de totes les maneres, sense gaire sort. Ha tocat Cruyff cap a Tomé. Tomé per Cruyff. Sotil.
Aguanta la pilota el Xolo. Passada cap a Juan Carlos. Velázquez, que treu la pilota abans que surti a corna i l'envia fora de banda, favorable al Barcelona. Ha estat impressionant com s'ha ajupit o rentia per no destorbar la trajectòria de la pilota, amb una agilitat que molts àrbitres d'avui voldrien. Hem pogut veure allà una seguidora del Barcelona amb la bandera blaugrana, una agosarada seguidora blaugrana, presenciant en directe el 0-5. Netzer, Santillana, la pilota surt fora, favorable al Barça. I el Bernabéu, que era a punt de consumar-se, el gloriós 0-5 favorable al Barcelona. Cruyff, el xut de Johan Cruyff, s'ha estavellat a les cames de Benito, ara talla Sensi aquesta pilota que es volien d'un Netzer, però finalment ha fet falta a Sensi, que ha rebut un fort xut a l'alçada del pit. Macanàs i Rifé. Era el jugador possiblement més empurismat del Madrid, el jove Macanàs. Asensi, un autèntic pulmó el que tenia el Barça en Asensi al centre del camp, juntament amb Juan Carlos. Reixac fent un canvi de joc cap a De La Cruz, completament sol, ha entrat per Morgado, i la pilota que surt a corna quan ens acostem ja a l'últim minut del temps reglamentari d'aquest partit que esperem hagin vostès pogut assaborir 20 anys després que es disputés un 17 de febrer del 1974 a l'estadi Santiago Bernabéu. El cinquè favorable al Barça, 4 fins ara pel Madrid. El servirà Charlie, amb molt d'afecte, però directament a les mans de García Ramón. Pilota per Velázquez. Ha tallat Torres. Últim minut del partit, Asensi cap a Tomé. Partit que hem pogut rescatar després que es donés per perdut qualsevol còpia del 0-5 íntegre, després d'una feixuga tasca d'investigació, al 0-5 una altra vegada íntegre. I Orrantia, que xiula al final del partit, i a 3 quarts de 10 de la nit es consumava el 0-5.